És una mica un meeting, conferència, classe acadèmica, perquè jo havia estat fins a poc professor d'universitat. Començaré parlant de com Europa ha sortit de la crisi, de com els països del centre i del nord d'Europa fa un any i mig que han sortit de la crisi econòmica, que això no s'explica gaire, però ha sigut així, com l'euro ens ha donat estabilitat i ens ha evitat que la crisi fos molt més forta en els països del sud. Parlaré una mica de la situació econòmica de Catalunya, de la desastrosa gestió socialista dels últims 8 anys a Madrid, que han deixat un país a punt de la intervenció per part del Fons Monetari Internacional. De fet, ja ho estem d'intervinguts, perquè quan el Banc Central Europeu compra deute d'un país, això ja és tècnicament la primera fase d'una intervenció, encara que no es reconegui com a, per part dels socialistes. I després parlarem de bones notícies, com ha estat el corredor mediterrani, tot el que això dona de bo, de futur i d'esperança per al nostre país, per revalidar la seva aposta industrial i per aprofitar tot el seu potencial logístic. I finalment parlarem de l'espoli fiscal de Catalunya, de la proposta de pacte fiscal basat en el concert econòmic que fa Convergència i Unió i de la necessitat que tinguem molta força, tanta com puguem, a Madrid, en el proper Congrés espanyol, perquè si els que volem el concert econòmic, la sobirania fiscal, doncs fem un mal resultat en aquestes eleccions i els partits espanyolistes de dependència madrilenya, PSC, PSOE, PP, guanyen a Catalunya, haurem perdut 3 anys més i això tindrà costos per nosaltres, no? Tots els manuals d'economia diuen que per sortir d'una crisi financera el primer requisit és que es restableixi el flux de crèdit bancari de bancs i caixes cap a les empreses i els particulars. I això en els països del centre i del nord d'Europa es va fer ja el 2008. I aquí no s'explica, però per exemple, el banc holandès ING ja pràcticament ha tornat tots els diners que el govern holandès li va prestar ara fa 3 anys. Per tant, la primera condició és que la banca torni a donar crèdit com abans de la crisi. I això no passa en el cas espanyol i ens hem de preguntar per què no passa. I en canvi sí ha passat en el centre i nord d'Europa i això ha permès que el 2009 les economies europees es recuperessin via exportació i el 2010 via consum i inversió. I per això ara pot venir el que vulgui, diguem-ne, però ja han tingut 18 mesos de creixement econòmic molt fort en el centre i el nord d'Europa. I aquí ens ha esquitxat una mica. Les exportacions catalanes han crescut quasi un 20% l'any passat, tot pràcticament cap a la Unió Europea, i el turisme aquest any ha tingut un gran resultat com a conseqüència de que en aquests països ha funcionat molt bé la recuperació econòmica. I després una altra precondició és que no s'hagin generat grans dèficits públics ni grans despeses públiques, perquè en el cas de Catalunya ara ens trobem que el govern tripartit ha triplicat el deute només en 7 anys, el deute de la Generalitat, i ara la Generalitat ha de pagar aquest any 4 milions d'euros al dia només d'interessos. És a dir, l'herència del tripartit, especialment del segon tripartit, és, diguem-ne, un pagament d'interessos diari més gran que la política social que el govern pot fer per dia. Diguem-ne, aquests 4 milions d'euros diaris d'interessos superen els diners que el govern pot dedicar a polítiques socials. Llavors, és una herència, diguem-ne, molt dolenta. Llavors, diguem-ne, els manuals diuen que quan hi ha una crisi econòmica, si el govern s'endeuta massa, això hipoteca i endarrereix la sortida de la crisi, no? Per tant, és precondició de sortida de la crisi, doncs, que el dèficit i el deute estiguin controlats, que no estiguin descontrolats, que no creixin, sinó que es redueixin, perquè llavors el diner públic que es recapten per impostos no va a inversió o a despesa pública, sinó que va a tapar forats i a pagar interessos del deute. I això, mentre no resolguem això, tampoc no podrem sortir de la crisi. I això els europeus, tots els governs seriosos del centre i del nord d'Europa, el 2008, quan cau l'economia i cauen els ingressos per impostos, ràpidament van ajustar la despesa pública per no generar grans boles de dèficit i deute que després endarrereixin la recuperació. Aquí no es va fer ni en el cas espanyol ni en el cas català i ara en paguem doblement les conseqüències. Per tant, ara jo comparteixo molt bé la filosofia d'ajustar la despesa pública i el dèficit que està duent a terme el govern de Convergència, perquè això també és precondició per sortir de la crisi. Em trobo moltes empreses, com a exemple, que van a les caixes i bancs a buscar crèdits perquè tenen comandes de l'exterior
que, i amb aquests crèdits podrien ampliar la fàbrica, comprar màquines, contractar nou personal, i les caixes i bancs no tenen diners per prestar-los-hi, i el poc que tenen el prefereixen dedicar a la compra de deute públic, perquè clar, un deute tan gran dels governs català i espanyol fa que el sector públic estigui competint amb el sector privat per l'estalvi disponible del país. Per tant, el sector privat expulsa, el sector públic expulsa el sector privat quan té necessitats financeres molt grans. I això està passant a Catalunya i està passant a Espanya. És el model austríac, el model danès, el model suec... En el 2009, en el meu blog hi tinc escrits i articles, jo que havia fet llibres de finançament autonòmic, l'espoli fiscal i una mica de públic en ser, jo el 2009 havia escrit articles ja sobre la asfíxia i la ruïna premeditada de la Generalitat de Catalunya. No cal ser un geni per saber que la gestió del segon tripartit ha estat nefasta. Només a l'any 2010, que és l'últim any del tripartit 2, un de cada 3 euros que va gastar la Generalitat eren recurs al deute, eren diners que no es tenien. És a dir, hi havia ingressos per impostos i transferències de l'Estat per 21.000 milions d'euros i se'n van gastar 32.000. Això ni Grècia ha arribat en aquest extrem, de gastar un de cada 3 euros diners que venen del deute. Això ha sigut... I agafant dades del Banc d'Espanya, l'any 2003, quan Convergència va deixar la Generalitat, el deute generat, acumulat, en 23 anys era de 10.000 milions d'euros. Es tancarem el 2011 amb un deute de 40.000 milions d'euros. Tripartita, en només 7 anys, ha multiplicat gairebé per 4 el deute de la Generalitat. I això s'ha fet per pagar interessos, per contractar nou personal, s'han multiplicat els funcionaris de la Generalitat, pràcticament 100.000 en els últims 7 anys, i això no genera cap impacte macroeconòmic sobre el creixement, perquè no estem parlant d'inversió pública, de desgravacions d'R+D, d'impuls a la innovació de les empreses, sinó que estem parlant de despesa corrent, de pagar interessos i de contractar personal. I això, diguem-ne, Grècia està com està perquè ho ha fet d'aquesta manera també. No? I per tant, bé, els catalans ja van censurar i van suspendre molt clamorosament els partits que van conformar el tripartit 2 en les eleccions catalanes. No? El que passa que ara també voldria recordar als espectadors que si no en aquestes eleccions els socialistes obtenen una gran victòria a Catalunya i el PP obté un gran resultat, no tindrem cap força moral per anar a Madrid a demanar el concert econòmic i el pacte fiscal, i per tant, com va dir el president Mas, com més vots faran PP i PSOE a Catalunya, més diners dels catalans, més impostos dels catalans se n'aniran per no tornar durant aquests 4 anys. Ell i la Caixa de Catalunya. I és un informe anual que està... És que no és que les retallades s'han de fer, perquè és que no s'arriba a final d'any. Ja no és un tema de dir tinc els diners i prefereixo no gastar-los o els gastaré en una altra cosa. És que no hi són aquests diners. És que l'any 2010 es van gastar molts més diners dels que es tenien, es van deutar molt més del que es podia i ara senzillament s'ha de reduir totes les prestacions que s'havien generat, perquè és que els diners no només no hi són, sinó que ningú no els deixa. Els mercats internacionals, els mercats financers, estan tancats per la Generalitat. No hi ha ningú fora de Catalunya, ni a l'estat espanyol, ni a la resta del món, que vulgui prestar diners a la Generalitat. Els mercats estan tancats. Per tant, no és que aquests diners ara els guardarem en un calaix, és que no hi són, i és que n'hem gastat molt més dels que en teníem. Qualsevol govern que hagués vingut hauria d'haver ajustat la despesa, i això és el que ha d'estar fent el president Mas ara. Que ja està tornant pràcticament... Bé, només els emprenedors i els empresaris poden crear llocs de treball i poden impulsar el creixement, i per tant, des del sector públic, caldria facilitar aquesta feina al màxim, i ara és l'hora doncs, de desburocratitzar, desregular, facilitar la feina als creadors de riquesa, perquè són ells els que ens poden treure de la crisi. No és via crear la creació de funcionaris, no és via despesa pública que sortirem de la crisi, sinó és via sector privat i lideratge individual, diguem-ne que sortirem d'aquesta situació, com ens demostra els països del centre nord d'Europa, que des del 2009 s'han recuperat molt bé.